Un, dos, tres. Mm. Benvinguts a aquest nou Qui Som. Aquí, no Qui Som, no, jo estic molt despistat avui, amb els controls, que fem Qui Som i punt de trobada que trobada. Doncs res, molt benvinguts al punt de trobada d'avui, aquesta trobada de cada dijous de la Catalunya exterior, amb l'actualitat de Catalunya i del món, aquest projecte que forma part doncs, de Casals en xarxa, de fer xarxa com a catalans a l'exterior i d'empoderar-nos com a tals. Com sempre, moltes gràcies a tots els que feu possible el projecte, que ja farem 5 anys aquest maig. Doncs els casals de Paranà, la Plata, que també hi va ser al principi, a Guayaquil, en Sergi Blasi del grup Catalunya Parla, aquí també sempre doncs, al peu del canó, amb la Mercè Porqueres, des del casal de Paranà, i com sempre, doncs, en primer lloc també els convidats, hauria d'haver-vos dit, Aquí molt benvinguts al programa, molt agraïts per estar aquí i per la tasca que feu. També moltes gràcies a la FIEC, som Catalunya Exterior, també som Catalunya, i doncs moltes gràcies a tots els que feu possible això. Enric Larreula, aquí també molt contents de tenir en Joan Pere Lebiang, també, i també doncs agrair a la Rosario Palomino per tota la tasca que va fer, aquí no canviem de llengua i volem continuar el seu llegat. Dit això, doncs, passarem a la presentació dels nostres convidats d'avui a càrrec de la Mercè Porqueres. Endavant, Mercè, des de Paranà. No, no, la presentació ho farà Ai, sí, avui ella. vaig molt despistat. Clar, Molt despistat, perdoneu. Em és sembla un que honor, és un al honor. dinar això doncs m'ha pujat al cap. Enric, endavant. Sí, sí, hem quedat que bé, que la faria jo, la presentació d'ells, perquè, és clar, la meva relació amb ells és una relació realment molt curiosa eh, i molt intensa. Entre ells i jo hem fet un llibre, i és clar, fer un llibre amb una persona és com si haguessis tingut un fill amb aquesta persona, com si diguéssim, no? Per tant, és clar, la meva relació amb ells és una relació absolutament extraordinària. Intensa, de complicitats, de projectes, de tot el que vulgueu. Bé, el que ells fan és realment molt important. Jo no en parlaré gaire perquè això ja ho explicaran ells en fi, quan explicaran el que fan, tota la seva projecció. Només us diré que realment és molt important perquè en uns moments on la llengua catalana recula de l'ús quotidià de la gent i, en fi, i sobretot entre el jovent, ells aporten una manera nova de fer estimar la llengua. Les llengües en general, Les llengües en general, però, esclar, referint-nos al català, doncs la llengua catalana. I amb formats diversos i espectacles diversos que ells us detallaran, fan que la gent s'interessi, que la gent rigui, somrigui, que aprengui coses i els treuen de sobre la por a utilitzar la llengua catalana. Per tant, a partir d'aquí jo ja ho deixo que ells ho expliquin i senzillament estic molt content de tornar-los a veure, encara que sigui en aquest format de fotografia de carnet d'identitat, perquè fixeu-vos, tot i la gran diferència d'edat, penseu que jo tinc l'edat, el- tenia l'edat que tenen ells ara quan ells van néixer. Imagineu-vos si ens portem anys. Tenia l'edat que tenen ells ara quan ells van néixer, imagineu-vos, Doncs tot i amb això, eh, no ha estat un obstacle, aquesta diferència d'edat, per tenir nosaltres tres unes complicitats extraordinàries, cosides per l'amistat, cosides per l'amor, perquè en podríem dir aquesta paraula més global i més autèntica, i cosides per la il·lusió, per l'esperança, fins i tot, i pels projectes. Us deixo amb ells. Ells tenen moltes coses a explicar. En tot cas, només dir una cosa que ja sabeu i que ja explicarem, que a més la Gés ja s'havia explicat aquí en els casals en xarxa no fa pas molt. Esclar, el cas d'ell és un cas relativament, dic relativament, perquè tampoc no és normal una persona que lluiti, militi i per la llengua catalana. I el David és així.
és un cas extraordinari d'activisme per la llengua. Però hi ha el cas de la GES, que ni tan sols és catalana d'origen, nascuda al nord de França, amb tota una política estatal francesa, jacobina, que no li permetia, diguem-ne, estimar la diversitat. I malgrat tot, ella venint aquí, per una altra causa que no era el català, era el castellà, justament, però venint aquí es va enamorar de la llengua i, unida en el David, porten una tasca extraordinària de defensa, de promoció, d'estima i de tot plegat. Per tant, senyors, escolteu, us deixo amb ells s'explicaran millor que jo el que fan, el que volen, el que aconsegueixen i jo molt content de poder-los tornar a veure. Una abraçada, estimats. Igualment. Igualment, sí. Gràcies. Ja comencem bé, molt Comencem bé. bé. Comencem bé. Uau. Que bonic, que bonic. Moltes gràcies. Gràcies, Enric. Doncs no sé si... És que Voleu que expliquem ja? estem molt emocionats, de Sí. veritat, de veritat. Jo perdoneu que us talli ara. El Cristian, és per fer el preguntari abans o és per fer-lo després? El podries fer abans, jo crec, no? Ara. D'acord, Vinga, doncs vaig posem ara. la càmera cap a... Enfoquem la càmera per l'interrogatori. Molt bé, caram. Preguntar-hi. Molt bé. Molt bé. Hola, David. Hola, Jess o Jèssica. O millor dit, molt ben trobats, llengüaferits. Benvinguts al preguntari del punt de trobada de Casals en xarxa. El preguntari és un espai d'entreteniment ofert pel grup Catalunya Parla amb el suport del Casal Català del Brasil, que el que pretén és fer passar una bona estona al convidat, tot simulant una sessió de conversa en català, com ho fem a les sessions de conversa del Catalunya Parla des d'aquí. És rapidet, seran 8 preguntetes, és ràpid i no us entretindré gaire. Dit Molt això, bé. Dit això, comencem. Sou una parella molt ben avinguda, es veu d'una hora lluny. Jèssica, defineix el David amb una paraula. David, defineix a la Jèssica amb una paraula. Amor. Està més ràpid? Ja! Per no repetir amor seria passió, però sí, amor, passió. Molt bé. Quin és el primer mot en català que li ensenyaríeu a una persona que ni parla ni entén el català? Uau. Qual dels dos? Jo la tinc. Vols que parli? Sembla que li donen... A veure, és que clar, jo passa una cosa, que és que soc de Sabadell. Soc de Sabadell. I els de Sabadell, una cosa que volem deixar molt clara és que no som de Terrassa. O sigui, sempre fem aquesta mà. I aleshores jo crec que hi ha tantíssimes paraules i segurament n'hauríem de triar alguna que fos molt útil. Però jo n'agafaria una que és estrictament sabadellenca, que és badabadoc. Un badabadoc, a més una paraula que em sembla preciosa, és una rosella. És un dels noms de la rosella. La rosella segurament és la flor que té més noms en català, en té més de 40. A cada comarca, a cada poble, només al Vallès tenim 4 o 5 noms diferents. I a Sabadell en particular el nom és badabadoc. I em sembla molt bonica. Ja sé que segurament, pobre, aquest nou català que acaba d'arribar, la paraula badabadoc potser no li serà la més útil, però potser se'n recordarà sempre. M'agrada. Doncs jo ensenyaria la paraula, és una paraula més diguem, normal, però diria benvingut o benvinguda, no? Com per dir, et dono la benvinguda a casa meva, perquè Catalunya és casa meva, no? Llavors, a través d'aquesta paraula, doncs jo faria aquesta benvinguda a una persona que acaba d'arribar aquí amb el seu bagatge, amb la seva llengua o les seves llengües inicials i també, depenent de quina llengua estem parlant, doncs clar, podria començar a explicar aquesta connexió entre les llengües. Per tant, si és una persona de llengua castellana, per exemple, o de llengua francesa, no podria dir, mira, per començar, doncs, una paraula que mostra aquesta benvinguda i alhora aquesta connexió quant a la forma de la paraula. Jo crec que podria ser rodó. Fantàstic. Si us diguessin de fer un vídeo fora dels Països Catalans, quin indret escolliríeu? Un vídeo fora dels Països Catalans. Quin indret escolliríeu? Un vídeo fora dels Països Catalans. Però per parlar del català, vols dir? Sí, senyor, parlar del català, i tant, de llengüaferits fora dels Països Catalans. Que jo no... Sí, Home, jo aniria per parlar del català. Home,
l'estat francès, jo sí. Clar, jo en faria 1.000.000 de vídeos allà, vull dir que clar, un país amb aquesta política, i és el meu d'origen, doncs allà hi faria molts vídeos, no? Hi faria molts vídeos. Però a part d'això, evidentment, doncs aniríem voltant per tot arreu. Però jo començaria pel més complicat, el meu país I tant. d'origen. Fantàstic. I tu? Fantàstic. Mira, Tot pot ser... Sí. Perdó. Esto jo també o anem fent una cançó? Sí, Com voleu? pots explicar també. Pots explicar també. Vulgueu, No, Mira, jo ara estava pensant, jo sempre he sentit una atracció molt gran pels pobles nadius d'Amèrica del Nord. Sempre és una cosa que m'ha atret molt, des que era molt petit, sempre m'ha agradat molt llegir llibres d'indis, no, per dir-ho d'alguna manera. I els Dakota en particular, els Lakota, és un poble que sempre m'ha cridat molt l'atenció. Aleshores, com que n'he llegit molt i sempre tinc allò que m'agradaria aprendre a parlar Lakota, que és una llengua pobra que està al límit de la desaparició, doncs m'agradaria anar a parlar allà, per fer paral·lelismes i intentar que allò que ha passat allà no passés aquí i reivindicar això, la importància de les llengües, malgrat el nombre de parlants i la situació en què estigui. Molt bé. Mira, serien dues úniques diferents. I tant que sí. Tot pot ser i deixar de ser menys que una rata morta faci el niu a la punta de la cua d'un gat viu. Estic davant de dos grans experts de les paraules. Ens diríeu un embarbussament, una dita o una frase feta en català? Quina us agrada? Quina t'agrada a tu? Home, la primera, 16 jutges, no és que m'agradi, vull dir, m'agrada perquè, però ni la sabria dir. Sí. A veure, 16 jutges d'un jutjat menys el petge d'un penjat. Per exemple. Però és la típica que t'ensenya quan comences a parlar català. I tant. Home, mira, jo n'agafaria, abans parlàveu del Vallès, no?, i de tot plegat, i allò que diem, al Vallès no hi ha res, no? Aleshores, aquí tenim molta tradició tèxtil. Hi ha moltíssimes expressions que provenen d'aquest món, no? Aleshores, posar fil a l'agulla m'agrada, perquè és allò que hem de fer els catalans amb la llengua, no? Posar fil a l'agulla i endavant. Per tant, em quedo amb aquesta. I tant que sí. L'etimologia de les paraules és un món molt sorprenent. Tinc entès que, encara que no sigui cert, la paraula caliquenyo es diu així per indicar que aquest cigar és fet a Cali, Colòmbia, de la mateixa manera que el cigar habà és elaborat a l'Havana. Ens diríeu una o més paraules genuïnes catalanes? Genuïnes catalanes. Aquí te la deixo. Genuïna. És una etimologia molt divertida, no? No sé si la sabeu, la història del cangur. Ja sé que faig trampa i me'n vaig cap a una altra banda. És que la trobo molt divertida, l'etimologia del cangur, perquè és una paraula que, clar, a tot el món, per descriure aquest animal, fa servir una paraula que prové d'una llengua d'origen australiana, no? O sigui, d'aquella llengua ha derivat absolutament a totes les llengües del món, es diu pràcticament igual, no? I hi ha una història molt curiosa, l'explico molt ràpid, que diuen que no és certa, però és molt divertida, que diuen que quan el capità Cook va arribar a Austràlia per primera vegada, com que va veure aquells animals que saltaven i, clar, no n'havia vist mai cap i no sabia què eren, va acostar-se a un aborigen que va trobar per allà i li va preguntar, escolta, li va preguntar en anglès, evidentment, perquè sabem que tothom sap anglès, no? Va acostar-se allà en l'aborigen i li va preguntar en anglès, escolta, quin animal és aquest? I diuen que l'aborigen li va contestar, kangaroo. I del kangaroo va sortir el kangaroo anglès. Al cap d'un temps es va descobrir que kangaroo en aquella llengua volia dir no t'entenc. Sí? Que és bastant més lògic que li contestés això que no pas, com volia entendre, no, si parlaven anglès. Amb el temps s'ha demostrat que aquesta història no és certa, però allò que es diu, no? Si non è vera, è ben trovata, i a mi m'agrada molt. Quan parlem d'etimologies, a mi em ve aquesta paraula. Però estic pensant, la paraula seny, com el seny i la rauxa, poden ser genuïnament catalanes? Jo pregunto. Perquè jo aquí ens quedem amb rauxa, oi? Sí, oi? Que bona, m'agrada. Molt bé, qualsevol de les dues molt bona, molt vàlida, i tant que sí. Català, llegit al contrari, és a l'atac. Sí. Quin és el millor contraatac per fer augmentar el català als carrers? Hi ha cap fórmula? Contraatacar. Nosaltres sempre defensem el mateix, no? Que és parlar-lo. No és una cosa tan fàcil i tan difícil com és. Sempre, a tot arreu i amb tothom. La normalitat. O sigui, parlar amb normalitat i actuar amb normalitat com si realment, i sentint així, no? Sentint això com si no hi hagués res. O sigui, jo crec que el fet de parlar amb completament normalitat però sense ni mostrar qualsevol indici d'incomoditat ajuda moltíssim. Ajuda moltíssim a que no es pugui detectar res i, a més, tu poses a l'altre en una posició de confiança però sense ni haver d'indicar-ho. Jo crec que parlar la llengua, sí. Sí, parlar. Almenys és el que està al nostre abast. Sí, senyor.
Finalment, per què és tan important el català? Home, perquè és la llengua d'aquí. Senyora, És que per mi ho acaba- tinc tan clar Sí, que és la no, no, llengua, és que la llengua fantàstic. d'aquí, és que la llengua del És la nostra territori. manera de veure el món. És la manera a través de la qual veiem el món, no? I és molt bonic perquè clar, tots vosaltres viviu en països on la llengua pròpia no és el català, no? Aleshores, segurament en el vostre dia a dia heu d'utilitzar moltes altres llengües, o una altra llengua com a mínim, no? I és molt bonic perquè quan aprens una altra llengua, no? Veus el món a través d'un prisma Tant. lleugerament diferent, o de vegades molt diferent, no? Per tant, el català és la nostra, ni millor ni pitjor, però és la nostra. Sí, senyor. Sí, senyor. I ara, per acabar, acaba la frase, Jèssica, les llengües romàniques. Són germanes, són totes germanes. I David, acaba la frase, la Catalunya exterior. És tan important com la Catalunya interior. Sí, senyor. Moltíssimes gràcies. Acaba aquí el preguntari del punt de trobada d'avui. I vinga, obro Moltes això. gràcies. Molt bé, ben fet, però et fa treballar. Està molt bé. No, gràcies, Sergi, perquè aquest tipus de pregunta a mi està... Gràcies, Em moltíssimes posen en tens. Gràcies. I si us dic la veritat, em vaig estar fins a la 1 de la nit trencant-me el cap per fer aquest preguntari aquesta vegada. Ostres, Perquè molt us admiro molt, o sigui que moltíssimes gràcies també. Us deixo aquí. a tu. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. M'ha encantat Gràcies. aquest exercici. Gràcies. Moltes gràcies, de veritat. És un regal. I estem aprenent sempre. Ja. I tant. Sí. I ara, Cristian? Home, i ara ens podríem començar a explicar sobre el que fan, el vostre projecte. Podem passar les fotos quan vulgueu, Perfecte. Doncs sí, vols començar tu? Sí, o com podríem començar? Com podem començar? De Suposo que ritual. com ens vam conèixer, no? Sí, oi? Ai, no sé, hi ha unes mans aixecades, no sé si és algo que vulgui... Si va Volia dir No, alguna que cosa? m'estic embolic, em volia preguntar, però m'esperaria que vosaltres expliqueu tot el que vosaltres feu. Llavors, jo ja entraré al torn de preguntes. Gràcies. Sí? Com digueu, Sí. Clar, vols que comenci? Sí, i tant, i tant. Xerrem molt, avisem, Vull dir que podríeu anar tallant. Bueno, quan sigui l'hora talleu i ja està, dieu bona nit i ja està, i llavors continuarem xerrant. I quan connecteu la setmana que ve amb un altre programa continuarem aquí xerrant. Sí, sí. Va, no dic res més. Va. No, clar, és que Llengua Ferida és la història realment d'una trobada i nosaltres fem servir sempre la paraula retrobada, no? Aleshores, clar, és la reunió de dos bojos i dos bojos en general i dos bojos per les llengües, no? Aleshores, diguem que explicarem, però el David i jo anàvem fent, diguem, el nostre camí, no? També personal i també amb les llengües i això, i ell vivia a Sabadell i jo en aquell moment vivia al Penedès i aleshores doncs, ens teníem d'amistat, no sabem per què, no sabem d'on, no sabem qui va contactar amb qui, això sí que forma part també de la màgia de tot plegat. I aleshores... A Facebook. A Facebook. Sí, només a Facebook. No tenia Instagram, d'això fa una miqueta més de 5 anys. I aleshores, res, vaig veure que feia una conferència en una biblioteca de Cunit, al Baix Penedès. No, perdó. Primer de tot vaig veure que feia coses al Penedès. I aleshores li vaig dir, ai, mira, doncs la propera vegada que fas una cosa al Penedès, avisa'm. Vaig veure que feia coses i dic, mira, aquest noi segurament fa coses interessants, no? I un dia, però com potser un any després, em va contactar perquè David fa això, no? Quan coneix gent, doncs mira on viu aquesta gent i quan fa algunes coses, doncs contacta, no? Fa molt de teixit, no? En aquest sentit. I aleshores fèiem un acte sense dormir de noia al Penedès i em va avisar, va pensar en mi i va dir, mira, aquella noia, no? I em va enviar un missatge i em va dir, mira, si et ve de gust, jo faig això sense dormir. I no hi vaig poder anar. I també va tornar a passar el temps i un dia, un dijous, doncs em va escriure, em va dir, mira, que demà faig una xerrada a la biblioteca de Cunit, que quedava com mitja hora més avall. I vaig dir, ai, mira, per què no, no? I aleshores així va ser, és a dir, que ens vam retrobar doncs, en una biblioteca al Baix Penedès. Ell venia de Sabadell i jo venia d'allà del meu poble, del Pla del Penedès. I aleshores, res, quan ell va començar... És que va ser com una connexió indescriptible, vull dir que va ser realment una cosa molt, molt, molt forta i ens vam reconèixer, no, en el nostre amor per les llengües, no? La nostra passió per fer les coses. I aleshores, clar, ell quan va començar
a fer aquesta xerrada i jo pensava, uau, algú com jo, no? Perquè jo portava també un recorregut que no havia trobat ningú realment amb qui compartir aquestes inquietuds lingüístiques, no? I a més com a persona de fora, no? D'un altre país, però que s'estimava tan fort el català d'una manera molt realment ancorada, no? O sigui, ancorada dintre del cor, no? Més millor dit. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, vam començar a xerrar i res, el David un dia va dir, mira, si fem alguna cosa, no sé què, però a veure, no? I així va començar l'aventura Llengua Ferida, no? Pots continuar? Sí, continuo, sí. Sí, van així, és una mica al principi, no? Aleshores no teníem ben clar què fer, volíem fer alguna cosa plegats perquè ens semblava interessant aquest perfil doble, no? El perfil, ja ho deia una mica l'Enric, no? Al principi, el perfil, ara afegeixo jo l'adjectiu, més avorrit, més normal, d'un català que va voltant pels països, un català de llengua materna catalana que va voltant pels països catalans parlant del català, això està molt vist, sí, això ja no és molt original, però clar, resulta que teníem un altre perfil, en aquest sentit, clarament complementari, no? D'algú que la seva llengua materna, la seva llengua inicial era una altra, no? I en aquest cas el francès. Per tant, a l'hora de parlar de les llengües del món i de parlar del català, podíem oferir aquesta visió doble, no? La perspectiva d'algú que ha nascut aquí i l'ha tingut com a primera llengua, amb la perspectiva d'algú que ha vingut de fora sense saber pràcticament ni que existia, l'ha descobert i se l'estima igual, no? I a partir d'aquí doncs, vam començar a pensar possibles formats. Com que som això, una miqueta bojos en general, vam dir, calla, estàvem en plena pandèmia, no? Era justament l'època del confinament, i vam dir, mira, quan ens deixin sortir, començarem a gravar vídeos arreu del territori parlant de curiositats lingüístiques, no? Perquè abans ens havíem proposat, des de Ràdio Sabadell, ens havíem proposat de fer un espai precisament parlant de llengües del món. Però clar, va coincidir amb aquest confinament i no el vam poder fer perquè va quedar tot tancat. I per això vam dir, mira, tirarem pel nostre compte i farem aquests vídeos, no? I vam començar fent els vídeos i a partir d'aquí, d'anar parlant i de tot, doncs van anar sortint altres formats i vam començar a publicar algun llibre, fer conferències, fer tallers, fer espectacles també de petit format i així hem anat vestint una miqueta tota aquesta bogeria d'amor descontrolat per les llengües del món i en particular, doncs, lògicament pel català. És com un camí, no? Un camí iniciat i que no tenia un objectiu, no? Aleshores era, fem alguna cosa, no? I alguna cosa ha esdevingut, no? Aquest projecte tan maco, però arran d'això, de peticions, no? Fem un espectacle en un lloc, ens feu una escola, feu algun format per als nens i diem, doncs sí, després creem un format per a nens, no? D'escola de primària. I és això, no? És com una cosa com molt orgànica, evidentment amb un mateix fil conductor, no? Que és l'amor per les llengües i sobretot, evidentment, pel català, no? Però realment ha anat creixent. Sí, una mica, sembla que hàgim agafat el títol d'un dels contes de l'Enric, que per cert és que ens l'estimem tant, l'Enric, que ens hem presentat ells és un... Oh, l'Enric, sí, és una meravella. Ell té un conte que és el camí que no portava enlloc, I una mica és això, no? Que dius, no sabem on anem, però la qüestió és anar fent camí. I durant aquest camí, doncs, conèixer gent, compartir, transmetre l'amor per les llengües, pel català. I sempre tot el que fem nosaltres intentem... Nosaltres, quan els continguts que preparem de tot, som molt rigorosos, nosaltres, evidentment, ens ho treballem molt tot. Però alhora pensem que això no està renyit en fer-ho el màxim de divertit i amè possible, no? Volem que la gent que ve als nostres actes doncs rigui, s'ho passi bé, participi i se'n vagi d'allà doncs, amb una sensació de ostres, això del català pot ser divertit, no? També. Bé, això és una miqueta així. Podem allargar molt més, però... És el resum, diguem, d'una aventura que continua, no? I és molt bonic, la veritat. I sentir que fas, com qualsevol projecte, de qualsevol persona, però realment que participes en una causa, no? I encara més ara, no? Realment ens sentim com, no sé, com fins i tot amb la metàfora del colibrí, no? Que fa el que pot, hi ha un incendi i va intentant apagar doncs, el foc amb l'aigua que pot transportar, no? Llavors, entre tots, tant de bo no fóssim colibrís, vull dir que realment fóssim, però realment sentir aquesta cohesió en aquest sentit, no? De fer una feina per la llengua, no? I encara més ara, no? I a més a la nostra manera, perquè som molta gent que fem aquestes tasques a favor de les llengües i sobretot el català, però cadascú a la seva manera, no? I ho trobem molt bonic, no? Intentar transmetre-ho i quan ho rebem i quan ve de perfils tan diferents, no? També ens omple, no? Realment
És I, sí, un projecte que tenim. i que clar, arribem a públics molt diferents, no? Perquè fem activitats a escoles, en fem a instituts, en fem a universitats, en fem a aules d'extensió universitària, biblioteques, espais de petit format, és a dir, que ens trobem amb edats molt diferents, procedències molt diferents, relació amb les llengües i amb el català també de moltes maneres diferents, no? I és un enriquiment constant. La part humana, segurament, d'anar voltant per tot el territori, perquè som molt nòmades, no?, en aquest sentit, i anar coneixent gent ens sembla meravellós. I ens permet també tenir una visió com cada cop més àmplia, no? de la complexitat també de l'experiència amb el català, no? I a més això, no? de realment de descobrir les realitats i realment de desmuntar qualsevol creença que poguéssim tenir per poder precisament treballar-les en tallers, no? Aleshores, clar, quan algú ens pot dir un argument de dir no, però no sé, aquesta gent no parla català, o jo què sé, qualsevol prejudici, doncs clar, nosaltres podem explicar des de l'experiència dels nostres tallers, per exemple, a un aprenents de català que tots just acaben d'arribar i que precisament estan reclamant, estan suplicant perquè la gent els hi parli en català, no? I aleshores, clar, és molt important, crec que aquest projecte ens permet tocar realment moltes edats diferents, moltes situacions diferents, també podem fer tallers a la Creu Roja, per exemple, que és una altra realitat, i realment ens permet continuar entenent, no? I cada cop més la realitat de tothom i segons el territori, no? O sigui que evidentment en Joan Pere ho pot dir, no? Vull dir, una cosa és fer unes activitats, uns tallers a la Catalunya Nord, una altra és anar a les Illes, una altra és anar, evidentment, a València, vam anar a Alacant, és molt diferent, no? I tant de bo poguéssim recórrer, no? Tots els països catalans en aquest sentit per realment... I l'exterior. I l'exterior, perdó. Voleu que passem les fotos? Que les mostrem? Sí, podeu passar fotos, sí, tant, i les comentem, si voleu, sí. Sí. I tant. La primera. Sí, aquest és l'exemple d'una... En aquest cas és una activitat que es diu Suma, justament aquí era el principi de l'activitat, no? Està projectada darrere, i és la que fem per estudiants de bàsic 1 de català, bàsic 2, és a dir, acaben de començar català i el que volem és transmetre la importància d'aprendre, no? L'utilitat, i en aquest cas jo crec que el perfil de l'Agnès, clar, porta un valor afegit immens, no? Perquè de cop es troben amb una persona que els explica de primera mà que va arribar aquí sense saber que existia la llengua i ara es dedica a això, no? Ja no és que faci servir el català per treballar, sinó que treballa amb el català i del català. I a més, clar, jo surto com a exalumna, no? Del Consorci per la Normalització Lingüística, no? Perquè sempre explico que jo vaig descobrir el català gràcies també als cursos del Consorci i la sèrie Vent del Pla. Sonarà, però jo en aquell moment, quan vaig arribar, el 2005, doncs era la sèrie d'aquell moment, no? I sempre ho explico, no? I aleshores jo crec que el fet de quan per exemple, anem fent aquests tallers als centres, als consorcis, no? Jo crec que també això és important de demostrar, no? Que comencen des de zero, diguem, doncs podem arribar a realment formar part, no? de la societat catalana, com a persona vinguda d'un altre lloc. I a més ho fem com divertit, teatral, també és molt interessant. Aquest és un altre taller. Aquest és un altre taller, també. En aquest cas és una escola oficial d'idiomes, alumnes ja de cursos més elevats de català, no? I per reflexionar, en aquest cas, sobre els hàbits lingüístics, no? La importància de dir, no n'hi ha prou en conèixer una llengua, sinó que el que hem de fer és utilitzar-la, no? Fer-la servir amb normalitat. I també és interessant, no? Compartir aquesta experiència. Sí, perquè ja hi podem incidir, no? Encara més, no? Perquè els altres, diguem, que comencem a alertar sobre el tema de que que és possible que ells, quan comencin finalment a atrevir-se a parlar català, que els hi responguin en castellà, no? Llavors ja alertem sobre aquest fenomen, no? Però aquí ja hi podem incidir més, podem treballar els prejudicis, no? I també és una feina molt interessant, no? Ai! Els petitons! Aquí ens anem cap a una altra edat, aquí ens anem a una escola, no? Sí. Cada setmana anem a una o dues escoles i en aquest cas fem una activitat, doncs, pels més petitons ho fem en un format contes i el que volem és traslladar-los la importància de les llengües, no? Del món, que vegin que, ostres, que això de les llengües és molt divertit, no? Que una mateixa cosa la pots dir de moltes maneres diferents, no? I a vegades agafem els colors, per exemple, i vinga, com es diuen els colors? En català, molt bé, però i en anglès, en castellà, en francès. I el que és molt bonic és que les aules estan plenes de nens i nenes vinguts d'arreu amb moltíssimes llengües, no? Per tant, si posem en valor aquestes llengües i ells poden dir
en la seva llengua materna, com es diu, veuran que, ostres, això és molt divertit, no? I d'aquí anem a, ei, doncs penseu que tots els nens i nenes que arribin d'altres llocs que no parlen català, parleu-los en català des del primer dia, perquè així l'aprendran, no? I és molt gratificant. Ho fem fins a primària, aquesta activitat, evidentment diferent, una cosa és pels petitons, no? Que fem contacontes, amb els altres ja és una cosa més treballada, si voleu, però una mica aquesta és la idea. Sí, ja sabeu que l'escola és un lloc cabdal, no? Per tant, clar, hi ha molta feina per fer, no? I clar, si la podem fer cadascú a la nostra manera, no? Però des de petits, doncs esperem que s'enduguin aquestes reflexions, no? Des de petits. És molt bonic, també. Aquesta és la foto promocional, no? Sí, realment aquesta foto ens agrada molt perquè és una de les primeres i era quan jo vivia encara en aquell poble del Pla del Penedès, del Pla, no està fet a posta, però sí, un poble de 1.000 habitants on hi vaig viure, on vaig viure un parell d'anys més o menys i era l'única fora del poble. O sigui que realment era la francesa del poble. Però molt... Clar, un veí ens va deixar el seu cotxe i vam fer una sessió de fotos i per a nosaltres és un moment molt especial perquè realment era quan vam començar a anar de ratlles també, perquè sempre anem de ratlles. Sempre anem de ratlles quan fem coses llengua ferides i per tant doncs era... I vegeu amb aquest cotxe, és un R4, no? Sí, no, ja ens agradaria. Ja ens agradaria. És el somni, Ens agradaria, o no ho sé, perquè anem tan amunt i avall que no sé si passaria molta calor a l'estiu, molt fred a l'hivern, i és molt romàntica la imatge, però a la pràctica... Com el segon cotxe de Caprici el tindrem. 2 cavalls, per això, Dos cavalls. És 2 cavalls? Aquest li deien el Quatre Llaunes, no? Oi que li deien el Quatre Llaunes? Sí. Aquest és el Quatre Llaunes, nosaltres som més de 2 cavalls, però sí. Però bé, aquest és maco, també, sí. Però aquest és molt bé. M'ha quedat bé la foto, sí. Sí, ja us ho dèiem, que seriosos no som. No, és que llavors, clar, és la nostra forma de ser. Aquí ensenyeu la llengua, perquè sou llengua ferits. Sí, que quedi clar. Aquí, quan vam fer la pàgina web, vam contactar amb un amic nostre que és fotògraf i li vam dir, vinga, va, anem a fer una... Nosaltres som terribles per fer fotos, no ens vam estar quiets. I, clar, vam haver de treure la llengua de seguida. I, de fet, a la pàgina web ja sortim així, que suposo que hi ha gent que només veure bé de sortir corrents. Ensenyeu la llengua, ja està. Això es tracta. Amb això m'acaba la sessió. Gràcies pel reportatge, sí. Moltes gràcies. L'Estiva li volia preguntar alguna cosa, no? És veritat. Des de Manchester. Estic encantadíssima d'escoltar tota aquesta aventura que sona tan bé i tan bonica, de veritat, que em feu estar una mica inclús enveja, no? Jo volia preguntar, perquè has dit que teniu un equip, no? Vosaltres treballeu en equip. Sí, he escoltat bé. No sou vosaltres dos. Llavors, com feu les traduccions amb les 12 llengües romàniques? Perquè si tinc entès, no? Feu els vídeos amb 12 llengües romàniques. Llavors, les parleu totes aquestes llengües o com us ho feu això? Mira, el que vam fer amb les 12 llengües romàniques, de fet, és un llibre, el que vam publicar amb 12 llengües romàniques. Nosaltres, clar, hem anat publicant diferents llibres, no? Jo en aquest cas ja havia escrit llibres de llengua, d'una banda, i sobretot de contes, també, de contes breus, conte per adults. És el gènere que m'apassiona, no? I un dia parlant ens va semblar que podia ser interessant fer una selecció de contes d'aquests ja publicats, fer-ne una tria nosaltres mateixos i fer-los traduir a una dotzena de llengües romàniques, publicar un altre llibre que tu el poguessis obrir per una pàgina qualsevol i et trobessis el conte original en català i al costat la traducció a una llengua romànica. Perquè era una manera de mostrar també la intercomprensió, no? És a dir, que tothom qui arriba aquí parlant ja una llengua romànica, aprendre català li és molt fàcil, I aquest és el llibre que vam publicar, que es diu Entre nosaltres, i no, evidentment nosaltres no parlem aquestes 12 llengües romàniques, ens agradaria, aleshores vam fer tot un procés, no? Sí, un procés i a més, a partir d'aquest llibre hem creat un format recital, no? On recitem en aquestes llengües romàniques. Aleshores, clar, certament algunes llengües romàniques les podíem fer, però sí que moltes van necessitar l'ajut d'un traductor o d'un amic natiu o d'una amiga nativa o un contacte. I a més el que vam demanar va ser rebre un àudio amb el text, amb el fragment llegit, perquè realment volíem intentar reproduir fidelment la pronunciació. A més,
va ser molt bonic perquè per a nosaltres també era una manera de fer encara més xarxa, no? Per exemple, amb el picat, que és una llengua romànica doncs que volta una miqueta encara per nord de França i una part de Bèlgica, però d'una forma, evidentment, com ja sabem, molt residual, doncs vam poder contactar amb l'oficina, no, regional de la llengua, vam poder parlar doncs, amb un senyor que encara el fa servir cada dia i aleshores també és molt bonic, no, de fer aquesta xarxa. No? I el llibre Sota la figuera, que vau fer amb l'Enric La Reula, com va néixer i què hi trobarem? O hi trobareu l'Enric. Hi trobareu l'Enric, I la sobretot. figuera. I la seva figuera, sí, sí. Sí, és que nosaltres... Bé, potser l'Enric després voldrà ficar-hi cullerada, però bàsicament a nosaltres el que... Clar, amb l'Enric ens anem veient molta freqüència, ens agrada molt anar a casa seva, a Can Formiga, que és allà entre Rubí i Ullastrell, i teníem unes converses molt boniques, no? Xerràvem, parlàvem de molts temes, sobretot girant al voltant de la seva vida o de les seves vides, no? Com diem, perquè l'Enric ha tingut moltes vides. I nosaltres, clar, ens fascinava, no? Escoltar-lo i aprendre, no? De tot el que explicava. I va arribar un dia que parlant amb la Jess vam dir, ostres, totes aquestes converses que estem tenint amb l'Enric, seria molt bonic enregistrar-les, perquè és que tot el que ens explica, després no ens en recordarem de tot i Passàvem un parell d'hores, 3 hores... sí, anar parlant sense cap guió preestablert, és simplement arribàvem allà, començàvem a parlar saltant d'un tema a l'altre i no sempre de llengua, no? Perquè a vegades podem pensar, calla, l'Enric La Reula i els llengüaferits deu ser una cosa monotemàtica. Doncs no, parlàvem absolutament de tot. I va arribar un moment, vam enregistrar-ho, l'Enric ens va dir que i tant, cap problema, i després un dia parlant amb la Jess vam dir, ostres, i si fem un llibre a partir d'aquestes converses? Un llibre de converses que serveixi per tingui com a fil conductor la vida de l'Enric, no? I tot el que ha fet ell per la llengua, pel país, per la cultura, però en format conversa, una cosa molt, molt espontània, molt entretinguda. Li vam proposar a l'Enric i la resposta de l'Enric va ser... Vols dir? Voleu dir que això a alguna persona que no... La meva vida, no? La meva vida no interessarà a ningú, bla, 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 i nosaltres... Sí, però nosaltres de tant en tant no li fem cas. No. Normalment sí, però en aquest cas vam pensar, ai, de veritat, quin home, que ara no vol que parlem de... I vam insistir, i al final, d'acord, va accedir a publicar el llibre, però el més bo de tot és que, o sigui, l'Enric, a l'hora de fer màrqueting, és la pitjor persona del món, perquè anem a presentar el llibre, els tres, nosaltres parlem, expliquem superengrescats amb el llibre, i després comença l'Enric i diu, jo continuo pensant que aquest llibre no interessa. I estem així. Ja no sabem com arreglar-ho, això. I la gent el compra, el llibre... Això d'haver dit tot i així, la gent el compra. Clar, el llibre està fent un bon recorregut, la gent quan ens arriba els comentaris els agrada molt descobrir tot això de l'Enric, i ell, tu és tossut, vols defensar-te, Enric, per al·lusions. A hores d'ara encara continuo pensant que no té gaire interès. Ho veieu, és que és horrorós, és que no sabem què fer amb aquest home. Ajudeu-nos. Home, és que eren coses que anàvem dient. En tot cas, hi ha alguna cosa que reconec que és graciosa, com que ja ho sabeu, l'anècdota que explico sempre del primer dia de classe, amb aquells 80 nens enfilats per les taules, tirant maguixos i dient-me el nom del porc, no? Reconec que, com els vaig arribar a dominar, això és evidentment extraordinari. Jo mateix ho reconec, que és una cosa miraculosa, no? Irrepetible. I és que m'agrada explicar-ho. Però tret d'aquesta anècdota i alguna altra, penso que bé, ara m'heu acabat convencent, perquè és veritat que hi ha gent que compra el llibre i és interessant això que heu dit, m'ha agradat veure aquesta faceta de la vida, en fi, no ho sé. Però d'entrada a mi sí que em pensava, i a hores d'ara encara no acabo d'estar del tot convençut, no? Que, bueno, ja l'hem fet i està bé, i la gent els agrada quan expliquem coses, i sí, d'acord, m'heu convençut. Ara, una cosa que he de dir és que, ja dic, el llibre aquest a mi m'ha servit per estar amb vosaltres i per estar-hi d'una manera molt intensa, perquè abans ho he dit i ara ho torno a dir, fer un llibre amb una persona és gairebé com tenir-hi un fill, no? Vull dir, és una complicitat extraordinària, no? De pensament, d'emoció, d'interès per les coses. Per tant, a mi m'ha servit per conèixer-vos més, per estar més amb vosaltres i per rebre encara més la vostra amistat. Per tant, el llibre, per mi, ha estat un èxit gràcies a vosaltres.
perquè m'ha costat molt a vosaltres dos. Ja ho veieu. Jo tinc una pregunta. Tant. Jo tinc una pregunta. A veure, vosaltres feu integració social, feu inclusió, feu col·laboracionisme, feu immersió lingüística i cultural. Això és fantàstic, no? Vosaltres viatgeu pels països catalans per estendre la nostra culturalitat i això és meravellós. Vosaltres teniu un roter fet o improviseu molt? Com funciona? Heu dit que sou vosaltres dos sols? Com us ho prepareu? Com funciona? És un dia a la setmana que graveu? No ho sé, són 2 dies? No ho sé. Ens ho expliqueu una mica, si us plau? Sí, realment, la part de les gravacions, al principi, clar, és l'única cosa que fèiem, no? Les gravacions aquestes, vídeos setmanals i tot. Després, a mesura que ens ha anat sortint feina, perquè ara és que de dilluns a divendres cada dia som a un poble, a una ciutat diferent, fent alguna activitat, i de vegades en cap de setmana també. Aleshores, la part dels vídeos l'hem espaiat una miqueta més, fent vídeos quinzenals, i sí que és veritat que és com tot, no? Hi agafes pràctica. I de vegades, doncs, vols explicar alguna cosa molt breu i pam, improvises. No, abans mateix, per exemple, teníem ganes d'explicar un format nou que tenim preparat, un taller, i teníem un quart d'hora i hem dit, mira, escolta, tu, fem un vídeo i l'hem fet allò com molt improvisat, no? Clar, som conscients que si només parlem dels vídeos, el nivell, diguem, tècnic del vídeo és molt millorable, perquè no és la nostra font principal d'activitat. Sí. I sempre diem, hauríem de posar subtítols, hem de mirar aplicacions per com... El que passa és que, clar, fem servir, per exemple, fem servir les xarxes i estem molt agraïts per precisament fer contactes, per conèixer gent i, a més, en aquest cas, Instagram, difusió. Instagram ha sigut una xarxa impressionant per a nosaltres. Tenim pendent de fer un TikTok en algun moment, perquè sabem que TikTok arriba també a certa categoria de gent, no? De públic. El que passa és que també, clar, nosaltres també som docents, no? Som professors, per tant tenim la nostra feina de professors i tot el que fem al voltant, com a llengüaferits. Per tant, no tenim una, diguem, sistemàtica de dir abans, és el que deia el David, no? Intentàvem una miqueta, però clar, no tenim cap dia concret per fer cap cosa, tenim això, cada 2 setmanes un vídeo, però si cada dia, en un dia, l'Enric ho pot dir. Un divendres anem amb l'Enric a un institut a Figueres, Figueres. Després baixem, fem les classes. Després no recordo on vam anar. A l'Hospitalet de Llobregat. A l'Hospitalet de Llobregat. I després anem a Mollet del Vallès. Tot això en un dia amb 3 activitats diferents de llengüaferits, més el que fem nosaltres, vull dir, com a professors. No? Per tant, és una feina que la controlem perquè el que tenim nosaltres, perquè treballa plegats, fem tots plegats, no? I no és, vull dir que nosaltres realment tenim molta flexibilitat i ens considerem com molt ràpids, no? I és molt important, no? Perquè en el nostre dia a dia, que ja és molt ràpid, clar, nosaltres l'hem de ser. I per tant, clar, no tindrem la perfecció tècnica quan a, per exemple, a xarxa, quan a vídeos, però sí que dediquem molt de temps a la preparació dels formats i després el que nosaltres volem és ser al terreny, no? O sigui, fer les coses, no? Però quan a organització sí, no tenim un horari. Vull dir que de vegades diem, hauríem de posar un horari per també desconnectar. Però el que passa és que també estem en un moment tan bonic de feina, no? Alhora que no podem encara especificar un horari com de feina derivat a tal hora o fes això, fes l'altre. Quan un té temps, ho fa. I el bo que tenim és que tenim una confiança absolutament cega l'un amb l'altre. Per tant, si el David diu, ja ho gestiono jo, ja està, ho gestiono jo, no? O sigui, clar, incorporar una altra persona en aquest sentit hauria de ser realment una persona amb el nostre perfil, perquè és que en aquest sentit, no, crec, sí, seria complicat, ens entenem perfectament i som molt ràpids, no? Per tant, doncs no sé. Sí, però no tenim unes pautes allò molt marcades, però anem fent i com que hi ha tanta activitat, anem organitzant, anem fent i el que volem sempre, això sí, és que cada activitat que fem la fem com si fos la única o la primera o digueu-li com vulgueu. És a dir, nosaltres ho donem tot per qui tenim a davant en aquell moment. És com un concert. És a dir, nosaltres, encara que allò ho hàgim fet 100 vegades, per la persona que tenim a davant segurament és la primera. Per tant, ho hem de donar absolutament tot. I és el que volem fer sempre. A nivell d'energia, doncs és això, una entrega completa. Fantàstic. També heu comentat sobre el vostre attrezzo, no? La samarreta a ratlles.
que hi ha una retirada al Wall-E. A qui se li va acudir aquesta idea? A la fornera del Pla. A la fornera del Pla del Penedès. Queda una miqueta... No? Sí, sí. És que just quan començàvem Llengua Ferits, un dia casualment, els primers dies, anàvem tots amb samarreta de ratlles perquè ens agradaven ja. Tenim. I vam entrar allà i la noia diu, ai, quina gràcia, aneu d'uniforme. I vam pensar, mira, doncs sí, ja ho tenim. I ara, clar, tenim l'armari ple de samarretes de ratlles. Home, el visual és important, penso que sí, perquè se us cataloga, no? Ja directament, mira, els llengüaferits. I tant que sí, molt bé. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Hi ha més preguntes des de Mallorca, des de... De Paraguai ens envien salutacions a Llorenç Rubió, que és professor de català allà, a Paraguai. Jo us volia preguntar sobre aquest èxit que esteu tenint, no? Perquè no pareu, teniu molts tallers, podeu viure d'això? Tenim un equilibri, som docents, com deia la Gés, tenim mitja jornada en un institut, tant la Gés com jo, per acabar de fer un mes d'allò. Els nostres instituts estan paret en paret, no és fet expressament, treballem dues escoles, vull dir, paret en paret, per tant, logísticament és molt pràctic, perquè quan sortim de l'institut, sortim junts per anar cap on hàgim d'anar, no? I jo diria que ara tenim això, la meitat dels nostres ingressos venen per aquesta feina estable com a mitja jornada de professors en un institut i la resta, doncs, és més oscil·lant, evidentment, a l'estiu baixa, per exemple. Èpoques molt intenses. Sí, també depèn del moment, no? Per exemple, fem molta activitat a les escoles, però arran d'una subvenció que es diu, o sigui, dins d'una campanya de l'ULAE, dels usos lingüístics En l'àmbit educatiu. a l'àmbit Del educatiu. Departament d'Educació. Exacte. Aleshores, molts centres van rebre una subvenció de 1.300 euros, em sembla, i aleshores tenien un catàleg de talleristes, no? I sortíem nosaltres. Per tant, som conscients que, per exemple, l'any passat i enguany doncs, ens hem beneficiat, no, d'aquesta subvenció, no? És a dir, que ens van sol·licitar. Aleshores, clar, si ja no hi és aquesta subvenció perquè van com van, doncs clar, nosaltres l'any vinent no sabem si potser sí que en una escola, per exemple, que ja la va rebre i ara ja no, doncs sí que ens ha cridat, no, Rubí, per exemple, per fidelitat, però clar, realment hi ha un grup d'activitats que no es podran tornar a fer, per tant, no podem comptar-hi, no, com a cosa fixa, no? És molt irregular. És molt Aleshores, irregular. hem anat trobant nous espais on poder compartir les activitats, anem oferint formats diferents també, els hem anat creant, com dèiem abans, de manera molt orgànica, per tant, a llocs on ja hem anat a fer alguna activitat, veuen que hem tret algun format diferent i ens criden també, no?, complementari. Aleshores, intentem això, oferir una miqueta, moltes coses diferents per molta gent. Mira, mira, el Joan Pere. Mira, Joan Pere, aquí et necessitem, eh? Veiem el Joan Pere que ens pregunta si heu arribat a la Bressola. Tenim un Excel on ho apuntem tot i hi ha unes lletres immenses que diuen Catalunya Nord / la Bressola. Vam anar a fer un vídeo. Sí, i hem fet un vídeo i hem parlat. Perdó, veig que està tallat el vídeo, no sé què passa. Sí, no sé. Parla, ara. Estàs fent bé, Joan Pere? Però l'important és que... Sí, que no he sentit la pregunta. Sí, no, que justament ens preguntava si hem estat a la Bressola, no? Si hem actuat. Sí. I hem gravat algun vídeo, sí que hem estat a la Catalunya Nord més d'una vegada per fer feina, diguem, però realment ho tenim pendent. És a dir, hem fet molt Principat, hem fet les Illes, també hem estat, per exemple, a Formentera, al País Valencià també hi hem estat i estem molt en contacte amb entitats d'allà. I la Catalunya Nord hem anat fent com petits contactes, no hem acabat de lligar mai res així amb certa continuïtat i en tenim ganes, ho tenim allà pendent. Tenim moltes ganes de la Catalunya Nord i ho tenim allà pendent. És a dir, que mira, en podem parlar un dia. Si puc ajudar, ens encantaria. Puc parlar amb en Guillem Nivet o... Sí, doncs mira, estaria molt bé. Si vols en parlem un dia, Joan Pere, perquè tenim moltes ganes, especialment, d'anar a la Catalunya Nord. Sí, perquè vam fer un vídeo que vam entrevistar la directora de la Bressola, parlem de fa uns quants anys, sí. Havíem estat a la llibreria, també amb la Joana Serra. Hem anat parlant amb tota gent, amb Ràdio Arrels, però no hem acabat mai de consolidar el que ens agradaria. Sí, com contactes així ben fets, no? Però després encara no hem pogut lligar, perquè clar, ens agradaria, per exemple, dedicar uns quants dies seguits i vinga, anem cap aquí, cap allà i
De seria bressola a molt bressola, especial per exemple, no? Anar fent activitats. per a Sí. vosaltres. I a més, allà una persona francesa d'origen que parlava en català, clar, és un incentiu pels alumnes de la Bressola, això. I tant. Jo crec que sí, I tant. i a més sense ser de la Catalunya Nord, no? De l'altra punta. I a mi jo sé que per mi, a més, és això, no? Jo he passat per tot un procés, no? En el meu cas, perquè quan vaig venir aquí fa 20 anys, digues Joan Pere, ho ha dit a tothom, no? Quan vaig arribar aquí des de la Universitat de Lille, d'allà del nord, em van dir: tu vas a Barcelona i tu no parles català? La gent no et respondrà. Jo no sé, vull dir, a mi no m'havien explicat res. Malauradament no és així. Ja et pots imaginar el meu nivell en aquest sentit, vull dir que si amant de les llengües, amant en aquest moment del castellà, no? Que encara m'estimo moltíssim, evidentment, però no tenia una consciència. Jo, quan vaig arribar aquí, la primera vegada que vaig sentir arribant, no, la Catalunya Nord, jo diria: això és França Sud, perquè jo venia i no tenia. M'enteneu, O sigui, jo venia i també és molt interessant perquè jo vaig arribar amb una actitud absoluta. Jo deia als meus pares a l'inici, deia: no, és que els catalans són molt macos, són molt pacifistes. Jo feia servir unes paraules a l'arribar. Jo deia: són pacifistes perquè canvien de llengua, s'adapten. Per què deia jo això? Des d'un desconeixement absolut, perquè allà a la universitat a mi no em van explicar res, però res de la realitat lingüística. Jo venia aquí, jo venia a parlar castellà, jo venia, vull dir, m'enteneu, no? Jo no sabia res. I aleshores vaig jo descobrir aquí la realitat del territori, no? Jo vaig descobrir el català, em vaig enamorar del català i jo crec, vull dir, per tant, jo puc entendre o reconèixer el discurs de persones que arriben des del desconeixement, perquè era el meu cas, jo no sabia res, no m'havien dit res, i jo he estat fent el camí, no? El llibre aquell que sempre dic de Joan Lluís, Conversa amb el doctor sobre França i els francesos. això, aquest llibre, si l'hagués llegit fa 20 anys, jo no hagués entès res. Jo hagués dit: però què estan dient, no? Perquè no t'expliquen les coses, no? I per tant, jo crec que des del meu punt de vista personal, no, també el fet d'anar allà a fer activitats, uau, per mi seria molt simbòlic, no? Molt important. M'agradaria molt. Ara potser serà difícil perquè la Bressola passa per mal moment, com Ja, sabeu, ja, però parlem-ne i fem servir els contactes, Enric? I tant. Per part meva farem el que podrem, clar, i tant que sí. I tant. Gràcies. En Llorenç, de Paraguai, ens pregunta com us sentiu amb la canalla que han vingut d'arreu, ja ho he explicat una mica abans, no? I que poden parlar en català com a vincle comú. Sí, és molt el que els volem transmetre, no? Quan anem a les escoles, de dir: uau, primer posem en valor totes les seves llengües, perquè és així, o sigui, el patrimoni lingüístic és compartit per tota la humanitat. Com més llengües hi hagi, millor, no? I si podem mantenir aquestes 6.000 llengües que malauradament desapareixen a marxes forçades, doncs seria fantàstic no poder-les tenir totes. I aleshores el que volem és això, ressaltar la importància de les seves llengües, que entenguin que entre ells s'ho poden passar bé aprenent paraules amb les llengües dels altres, perquè anem a classes on hi ha 10 llengües maternes diferents. Imagineu-vos, amb 20 nanos, no? Amb 25 nanos. Aleshores, que descobreixin que tenen aquesta riquesa els uns que poden compartir amb els altres, no? I després, a partir d'aquí, que vegin que el català, com a llengua del país, pot ser el punt de trobada, no?, de totes aquestes comunitats lingüístiques i que entre ells es poden relacionar amb català. L'escola és l'àmbit perfecte perquè l'aprenguin, després el practiquin, l'utilitzin amb normalitat i quan siguin més grans i surtin al carrer, doncs ja el puguin fer servir, no? Per tant, nosaltres remarquem molt el paper aquest del català com a llengua comuna. I encara ens enduem sorpreses molt maques i sobretot encara a l'escola primària, no? Encara és un lloc on encara, segons els llocs, no, se senta molt català, no? I avui, per exemple, ens hem trobat en una sessió per a segon de primària. Hi havia un nen que parlava català i deia la professora, la mestra, deia: és que va arribar i només sabria ara, perquè també és un dels prejudicis, no? Que pensem, no, tota la gent de fora, d'altres països que arriben, ningú no parla català, però això vol dir que tothom parla castellà. No és una realitat ni una altra. I aquest nen va arribar aquí i només sabia àrab. I
parlava català. Feia molt poc, havia arribat a l'ICI, quan tenia 5 anys, estava a primera, el curs, Sí, a primer, primera, ah, avui era sí, primer. perdó, primer. Feia un any que estava aquí, el nen parlava català perfectament, Encertava tot. amb tota normalitat, les activitats que feia, contestava, participava, com ell tants, no? Però sí que és veritat que avui hem vist aquest que era Sí. especialment significatiu, no? I era molt valorat, no?, Sí. en aquesta aula, perquè és Sí. una feina també, és una feina de valoració, perquè també ens trobem amb moltes realitats diferents, no?, als centres. Però quan al centre realment hi creu i veus Sí. mestres, professors que ho tenen molt clar i que volen que aquests nens i nenes aprenguin la llengua i la facin servir, Sí. ho veus, de fet la utilitzen amb tota normalitat, no? Clar, la feina nostra també, ja sabeu molts de vosaltres, no?, pot ser tan meravellosa, esperançadora, i tu dius, uau, vinga, som-hi, com de vegades, no?, Frustrant. molt frustrant, Sí. trista, i de vegades diem, uau, on anem, no? I llavors, doncs, no hem de deixar de Sí. perdre mai de vista aquest far, no?, Correcte. que hem de seguir, no? Sí, hem respost, Llorenç? Esperem que t'hagin respost bé, Sí. Llorenç. Home, prou, està clar que heu contestat molt, no? Jo he escoltat una cosa molt important que ha dit la Jess, amb el teu permís et dic així, Jess, i és Sí. sobre que ella venia de la Universitat de Lille i ella no tenia coneixement del català realment. Això és molt fort, perquè estem parlant del país del costat. Sí. És molt fort. I a mi que em diguin, jo sóc al Brasil, i a mi que un brasiler em digui que desconeix el català ho puc entendre perfectament, però que un francès em digui que desconeix el català quan al sud del seu país es parla aquest idioma, home, és de jutjat de guàrdia, perdoneu-me que et digui, és molt fort. Res Clar, més, és la meva Sí. opinió. Estic parlant de fa 20 anys, tant de bo. Clar, jo ara desconec la realitat dels Erasmus. Clar, jo era un Erasmus i des de la Facultat de Llengües Romàniques, on no s'ensenyava el català. Ara sí que tenim un professor de català des de fa un parell d'anys, però vull dir que no s'ha fomentat en aquell moment, que potser ara ha canviat, o potser tant de bo, tant de bo. Això ho Hi ha desconec. la Ramon Llull, ara que és que s'encarrega de fer aquesta feina, no? Teòricament, a les universitats d'arreu del món. Aquí al Brasil, però a tot arreu. A tot arreu. Doncs en el nostre cas, en Sí. aquell moment no hi havia ja et dic, jo vaig venir amb una prejudici, amb una cosa que m'havien dit des de secretaria, no sabia res, i a més jo venia per 6 mesos i tornava, no? Perquè era un Erasmus, sí que no I sí que és veritat que van fer un taller per a estudiants universitaris, i sí, aquí de la UAB, de l'Autònoma, i sí que alguns ens van comentar que no sabien res quan van arribar aquí, i que aleshores, si ho haguessin sabut o si els haguessin explicat, o no haguessin vingut perquè suposava per ells estudiar en una llengua que no la coneixien, vull dir que legítimament, o que haguessin après la llengua. És com el tema que quan vas d'Erasmus. Jo això sí, tenia una cosa molt clara. Quan vaig venir aquí, vaig veure, sí que sabia, m'havien dit que hi havia el català, no sabia res més, no m'havien explicat. Vaig veure jo vaig fer filologia hispànica, en el meu cas. Llavors hi havia assignatures en castellà i assignatures en català. I jo, en el meu cas, que eren 6 mesos, jo vaig anar pel cantó fàcil, perquè vaig dir, jo agafaré aquelles assignatures i vaig fer un curs de català. I jo havia de tornar, jo vaig fer un curs de català. Jo recordo companyes meves enfadant-se perquè havien agafat, no sé, una matèria en català, no recordo quina, i el professor no volia canviar la llengua. Però jo recordo això, si aquest gest de pensar, però per què haurien de canviar la llengua? Però jo recordo companyes que deien, no, és que vam demanar per fer el canvi al castellà i van dir que no. Jo deia, doncs normal, però jo en el meu cas no em vaig atrevir a triar una assignatura en català perquè jo aquella llengua... I vaig fer una petita tesi sobre el modernisme català, que jo també, una miqueta masoquista, perquè tot era en català, però això em va ajudar molt per crear aquesta connexió, no? Perquè molts documents tots els documents eren en català, no? I m'ho vaig passar molt bé. Però recordo aquestes queixes de dir, en un amfiteatre, de dir no, perquè no es canvia. Jo sí que això ho tenia molt clar, que no s'havia de canviar la llengua. Però fa 20 anys, Bé, per desgràcia, això encara passa ara, i ara molt més que abans. Oi? I tant. El desconeixement es manté.
Sí. No, i la Carme Junyent em va parlar molt d'això. Sí, jo ho vaig viure. Però clar, avui dia, doncs... Continua, Sí. malauradament. No, però amb gent com vosaltres, això contraatacarem molt bé, Estem contraatacant. Farem el que puguem. Gràcies. Ens ha passat el temps volant, Sí. Ostres, sí, i tant. Els referits ha estat un plaer. Ai, merci. Igualment. Tota l'estona, tota. Ai, moltes Moltes gràcies. gràcies per tot. No, gràcies a vosaltres tu, per a vosaltres. Sí, és voler veritat, compartir aquesta estona plegats. no hem mirat el temps, Que No. vosaltres, clar, Anem xerrant i ja us ho hem dit que són perillosos. Sí. Això convé que sigueu perillosos, això està molt bé. Sí que sí. Jo us convidaré al Catalunya Parla si voleu venir a una I de tant. les nostres sessions. El problema és que ho fem tard a 7:15 del vespre hora Brasil i és a les 12 de la nit i penso que és no ho sé, Tu pots parlar-ne, us faré un contacte perquè seria genial que veiéssiu com funciona el Catalunya Parla i perquè els meus parlants n'hi han d'Estats Units, n'hi han de Brasil, Molt bé. i pot estar molt bé per patar-la, no? Fem una sessió de patades, seria genial. Fantàstic. Seria genial. Jo em poso en contacte amb vosaltres. Ens agradaria molt, Sergi, Doncs molt. compta ahir, A més a més per vosaltres, fer una entrevista a les 12 de la nit seria una experiència. I tant, cap problema. I a veure, Sergi, si vols que vinguem al Brasil, venim. Si s'ha de venir al Brasil... Hem de venir a l'Equador, al Brasil, a l'Argentina, Exacte. a Catalunya exterior. Heu de fer les Amèriques. Heu de fer les Amèriques. Nosaltres, Amèriques, on sigui, a les Illes Britàniques, anem on sigui, anem a tot arreu. Sí, veritat. Anem on vulgueu. Vull dir que estaríem encantadíssims. I tant. Sí, aquesta és una altra, que ens agradaria fer coses també internacionalment. També havíem fet pel Casal Català de Lisboa fa molts anys, havíem fet una conferència així en línia i va durar 2 hores i mitja. Era una conferència d'1 hora, però com que la gent anava participant, mira, com que era en línia, la gent devia anar fent-se el sopar i tot, però nosaltres hem continuat xerrant. És a dir, que Escolta'm, el 8 de març, l'Estívalis és la coordinadora del Món Menut, del programa de converses en català, d'acord? Jo sóc el guia i els podríem convidar també perquè farem la sessió Portes Obertes, és el dissabte 8 de març a les 5 de la tarda, hora Catalunya. Ho fem amb criatures d'Alemanya, del Regne Unit, del Brasil, dels Estats Units. Sí, tenim 10 criatures que fan el Món Menut cada 15 dies i la patem en català. I és fantàstic. I com que farem el Portes Obertes, us convidem si voleu aparèixer i veure què és el que fem i com ho fem, doncs, escolta'm, esteu convidadíssims. Escolta, i si ens voleu explicar un conte relacionat amb el que feu, per exemple, amb alguna escola de primària, sobre la importància de les llengües, hòstia, això seria estupendo, com diuen. Podem explicar-lo. Tenim un conte. Sí, això ho hem de lligar, sí. Sí, que és el món dels petits llengüaferits. Podríem fer-ho. I tant, molt bé, molt bé. Escolteu, deixeu-me felicitar-vos abans que s'acabi del tot el temps, felicitar-vos per la vostra tasca, que per molts anys duri tot el que feu i escolta, ens hem de posar tots amb aquest vaixell, no? I tant. Treballar en equip. Moltes gràcies. A vosaltres. Tu parles català amb la gata, Estívalis? Parles català a la gata o al gat? Jo parlo català amb tothom. També, no canvio de llengua. No canvio de llengua. Perdoneu, és que és un cadell nou que tenim i no vol marxar d'aquí. Ja l'he intentat posar d'altres llocs, però vol venir. I ha estat amunt i avall amb les cortines, bueno, ja ho heu vist, o sigui... Devia trobar interessant el tema. Devia semblar-li interessant el tema. Llengua seu. Ja ho posem el cat d'algun lloc bé, el cat de Catalunya. Exacte. D'algun lloc bé. Molt bé. Doncs acabarem la part gravada en aquest moment i podem passar una mica a l'off the record. I aquí és casa vostra, ja ho sabeu. Benvinguts sempre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De veritat. Merci. Sí. I l'Enric aquí, com estàs, Enric? Tot bé? Bé, sí, anar fent, sí. Esperant el dia aquest que hem d'anar a Ripoll a fer